Els productes ecològics i de proximitat i les teràpies alternatives i naturals han tornat a sortir al carrer aquest cap de setmana a Granollers. És la sisena edició de la Fira Ecogra, organitzada per l'Associació Comerç de Dalt. Un espai que ha permès als visitants descobrir productes quilòmetre zero, com les populars cireres de Caldes. El, aquestes cireres són d'un pagès de Caldes i són molt, molt bones, són molt dolces perquè són collidetes madures de l'arbre. També productes quotidians elaborats amb aliments ecològics i tècniques tradicionals, com aquest pa, cuit en un forn de llenya. Pues que està hecho con harinas de calidad y, y en el proceso está hecho artesanal. Que está hecho a mano todo el, todo el proceso y luego está cocido con horno de leña, que cambia bastante todo. Les teràpies que treballen el cos, la ment i l'ànima també tenen el seu espai en aquesta fira. És així que s'han pogut veure demostracions o conèixer més a fons alguns tipus de massatges, disciplines que ja són conegudes com el ioga o bé d'altres teràpies menys populars com la gestalt. Doncs mira, el que ens interessa, una, que la fira ja té aquest caràcter d'una fira ecològica alternativa, per tant nosaltres el que treballem és el cos, la ment i l'ànima a través d'una d'unes teràpies com és el ioga i altres teràpies i per tant doncs, creiem que som ja una institució gairebé dins de la ciutat per estar aquí, ja que portem molts anys. pues fem de diferents teràpies humanistes, fem la teràpia gestal, que és una teràpia que es treballa amb el propi procés personal. Per després hi ha persones que ho utilitzen per fer un treball personal sobre si mateixes i altres que ja són terapeutes i volen desenvolupar-se més. És un, és un procés, és un treball intern de creixement. La Fira Ecològica i Alternativa ha comptat en aquesta sisena edició amb un espai infantil amb tallers.